El llibre que presento es diu L'animal més dèbil, és un recull de 19 contes, de 19 relats, i bàsicament són això, 19 històries que, sense que tinguin cap tipus de connexió a nivell de personatges o d'espais o de temps o a nivell argumental fins i tot, sí que tenen una idea de rerefons tota l'estona que més o menys està present en totes les històries d'una manera o altra, i que això posen de manifest que cadascun dels personatges de les històries té aquell punt dèbil o aquell punt feble o aquella cosa que a tots ens costa reconèixer que tenim, però que al final tots la tenen, i és un llibre que parla d'això, que tothom és vulnerable i que no passa res per acceptar que és així. Ostres, la meva trajectòria és bàsicament nul·la, com a mínim en quant a exposició pública. El seu de l'animal més dèbil és la primera vegada que m'ensenyo, entre cometes, i a nivell personal, diguem-ne, de començar a escriure fa 4 o 5 anyets, i potser tot el que he fet fins ara ha tingut molt més a veure amb el meu costat professional, de professió periodística, treballant i col·laborant i escrivint en diversos diaris, en diversos llocs, i a nivell personal també he tingut un parell de blogs, un de tarannà més literari i l'altre de tarannà més d'articles periodístics. Però, insisteixo, segur que és la primera vegada que ensenyo alguna cosa literari de manera pública. Sobretot des del principi em va agradar em va treure molt el format e-book en la mesura que suposa la fórmula per fer concret allò que és abstracte. És a dir, l'e-book és evident que la tendència és que cada vegada hi ha més llibre electrònic i que la tecnologia no es pot aturar, però segurament a molta gent, entre els quals m'incloc, al principi amb el llibre electrònic ens va costar una mica, això d'entrar-hi, d'acostumar-nos i tal. I el e-book em va seduir en el sentit que posa a prop una mica els dos mons, el format paper i el format electrònic, i crec que és molt bon reclam per aquest tipus de persones que insisteixo que podria ser el mateix que el llibre electrònic. En fi, hi anem entrant a poc, però que sempre ens ha costat una mica més. I per altra banda, òbviament aquesta encaixada de mans entre el e-book, entre el projecte e-book i les biblioteques em sembla collonut, si puc dir la paraula collonut, simplement perquè no hi ha millor lloc per promocionar la lectura i per promocionar nous autors que una biblioteca pública, perquè al capdavall la gent que vingui aquí és per llegir, per consumir lectura, i per aquestes dues raons em va atraure des del primer moment, la veritat.